Estudiar enginyeria aeroespacial és estimulant, intens i demandant. Estimulant perquè aprens a afrontar problemes diversos mentre entrenes el teu cervell a pensar de maneres molt diferents a les que estaves acostumada. Intens perquè són anys de tocar moltes temàtiques i de definir cap a on vols enfocar la teva carrera professional mentre alhora t'estàs definint com a persona i tots són dubtes. I demandant perquè hi ha èpoques que les tens plenes d'entregues, d'exàmens i has de fer malabars per poder encabir projectes, la teva vida personal i a vegades també renúncies. Ara bé, la sensació quan acabes és estranya. Et trobes en un nou punt de partida. Ets una persona força diferent a la que va creuar les portes de la uni per primera vegada, mantens alguns d'aquells interessos, però alhora tens ganes d'explorar totes aquelles facetes que per algun motiu o per falta de temps no vas poder descobrir. I jo justament em trobo en aquest punt. Explorant qui sóc després d'11 anys estudiant per ser enginyera, què queda d'aquella persona i d'aquells interessos i quines noves facetes vull descobrir. El que tinc clar, però, és que l'àmbit creatiu ha de seguir present a la meva vida. Aquesta vegada, això sí, amb una mica més de